Bé, bon vespre. Benvinguts a aquest col·loqui després de la representació. Ara, d'aquí un momentet, vindran els actors i actrius. I a mi m'ha tocat la labor d'encetar el col·loqui esperant que hi vulguin contribuir. Jo crec que, a part de que m'ha semblat una magnífica interpretació, ens aporta, com a escriptora m'interessa especialment, un text de Josep Palau i Fabra que és molt net, sense recargaments, però directe i alhora ple d'imatges molt belles. Aquest és el primer guany, per mi, de l'obra. Faig notar que suposo que tots n'han estat conscients d'aquesta alternança entre contraris, esperar, desesperar, impaciència, siguis pacient com jo. Aquestes alternances que són d'una gran bellesa a part del seu contingut dins l'obra. També m'ha semblat molt interessant la manera com s'ha fet present el resum de la tragèdia a l'inici de l'obra, amb aquesta filmació i amb aquesta veu de Josep Costa i el ritme que l'imprimeix, que és una gran preparació justament per una tragèdia, perquè ja sembla un cor, encara que en realitat està explicant la tragèdia. També m'ha semblat un gran encert al final que la fugida dels dos protagonistes i el comiat que fan, les paraules que es diuen entre ells, sigui abans dels mots, els versos de l'Erínia, que són els de la sang vessada i que apunten directament al sentit màxim de l'obra, que s'enllacen una vegada i una altra i no ens cansem d'escoltar-los. Això em sembla molt important perquè té un impacte en l'obra gran. Podríem entrar en els temes i just en aquest moment de parlar de la sang vessada podria ser un bon moment. Evidentment, doncs, em sembla que el tema de la guerra, de la venjança, podríem agermanar-los, tots dos temes, doncs és el bàsic, el més important. Però, secundàriament, crec que n'hi ha d'altres. Hi ha afegit el de la guerra, el de la justícia, que hi fa referència al text de Montserrat Jofresa, al final, i encara, derivat d'aquest, jo hi veig el tema de la separació dels germans, o sigui, de la separació de les víctimes, relacionat amb la vivència de Josep Palau i Fabra, de l'exili, que ell va viure amb dolor l'exili exterior en relació amb l'exili interior quan parlem de la Guerra Civil Espanyola, o sigui, de la postguerra. Aquests són el niu de temes que crec que són més importants, però n'hi ha d'altres, com el paper de la dona, sobretot en relació a la protagonista, potser haurem d'esperar que hi sigui, i algun altre. Però potser ja donaria la paraula a en Jordi Coca, com a director i dramaturg, i potser li faria aquesta pregunta de creus que la venjança és necessària? És admissible? Bé, no sé si va. Sí, oi?
La venjança és una mena de justícia. De fet, en aquesta tragèdia i a totes les tragèdies, tal com tu apuntaves, el tema central és el tema de la justícia. Quan en una societat es comet un delicte, un crim, del tipus que sigui, és evident que el col·lectiu, la societat, ha de reequilibrar aquell desequilibri que s'ha produït amb la violència, amb el crim, i, evidentment, una de les maneres és venjança. Qui no de nosaltres pensa que en una situació en què alguna de les persones que ens són properes i estimades patissin un acte de violència, no tindríem almenys un primer impuls de venjar-nos, si estigués a les nostres mans, i ferir també o perjudicar a la persona que ens ha ocasionat aquest mal. El que passa és que en un moment determinat la societat decideix que aquesta venjança no és tal, sinó que d'una manera col·lectiva el que fem és delegar en un col·lectiu, en la idea de la justícia, en un tribunal, delegar precisament aquest càstig que la societat ha de donar a qui ha provocat aquest desequilibri. En definitiva, el mite d'Electra i d'Orestes és això. En la darrera obra de l'Orestiada d'Èsquil el que hi ha és precisament la constitució del que serà el primer tribunal de ciutadans, que el convoca la deessa Atenea, i d'aquest tribunal resulta que quan voten queden el 50%, queden empatats, uns pensen que Orestes és culpable i que per tant ha de ser castigat, i els altres pensen que no és culpable i que per tant no se l'ha de castigar. I aleshores la deessa ha de fer ús del vot de qualitat i decideix que és innocent. Però aleshores es planteja el problema de què passa amb les erínies, perquè les erínies són precisament les que vetllen que en la llar, en l'àmbit familiar, no hi hagi cap vessament de sang, i aquí és evident que n'hi ha hagut un. D'acord, s'ha matat a Clitemnestra i a Gis per venjar Agamèmnon, però tanmateix tots dos han matat a la mare, i això d'alguna manera o altra s'ha d'arreglar. I aleshores el gran pacte és que les erínies renuncien a aquest paper per assumir-ne un altre de pacificadores i passen a ser eumènides, i per tant el que han fet és que han deixat una mena de justícia tribal, venjativa, personal, per passar a una justícia més col·lectiva i més delegada en l'Estat, d'alguna manera. Això en l'obra de Palau no hi és d'una manera completa, aquesta segona part, però en canvi indirectament em sembla que sí, precisament a través d'això que ha fet notar la Maria, que és aquest parlament final de l'Erínia, on a mi em fa l'efecte que el que hi ha és una mena de legat pacifista, perquè el que està dient és que d'acord que la venjança s'ha de realitzar d'una manera o altra, però que compta perquè això suposa un trencament que no té retorn, i aquest trencament ens introdueix a tots en una mena de pèrdua de qualitat, en una mena de desfici que ja no té aturador. Per tant, l'obra de Palau planteja el tema de la venjança, indirectament planteja doncs, el tema de la violència, i el que acaba dient, i de fet nosaltres hem canviat, efectivament, com deia la Maria, aquest Parlament de l'Erínia, que en l'obra de Palau està abans de l'última escena i nosaltres la posem al final, però el que acaben dient els dos protagonistes és que han d'assumir la responsabilitat del que han fet. Bàsicament ho diu ella, que és la dona forta, i més que en aquest cas que l'Orestes que ens pinta Palau i Fabra. I aquest fet, l'assumpció de la responsabilitat, en el fons és absolutament existencialista. Palau escriu aquest text l'any 58 i ell ja porta aleshores 13 anys visquent a París des de l'any 45 i ha viscut de primera mà tota l'experiència de l'existencialisme de la postguerra. I jo crec que això no és un fet indiferent, perquè ell i tots els de la seva generació, d'una manera o altra, l'existencialisme els va arribar a tocar, o bé l'existencialisme sartrià o bé l'existencialisme de Heidegger, com segurament seria el cas en el cas de Palau i Fabra. Però en tot cas jo diria que Palau es mou entre aquests dos extrems, és a dir, la venjança sí, perquè és una mena de justícia, però compta perquè la venjança, si es perpetua, acaba degenerant en guerra i la guerra ja no té aturador i per tant probablement el que cal és aquesta responsabilitat de cadascú de nosaltres per valorar el que estem fent.
I ara acaba d'arribar la nostra Electra i no sé, potser li podríem passar també a ella la mateixa pregunta, no? I tant que sí. Quina era la pregunta? La pregunta era aquest fet de la venjança i la justícia, com està tractada en l'obra, és a dir, de quina manera la venjança que porteu a terme tu i el teu germà, de quina manera la relacionem amb la justícia. Home, tu ho vas explicar molt bé amb una roda de premsa meravellosa que va dir que mai hi ha vessament de sang. És a dir, intentant fer justícia tornes a vessar sang i tornes a fer un error i equivocar-te, no? I aquesta és la gran cosa de les tragèdies, que veus aquests personatges que intenten fer, tenen els seus motius per fer el que fan. En el cas de l'Electra porta 20 anys aguantant aquesta tirania de l'Egist, el fet que la seva mare matés el seu pare quan va tornar de Troia i que a més es casés amb un altre home i porta 20 anys esperant el retorn del seu germà Orestes i finalment acompleix la venjança, però això no justifica tampoc el que vagin més enllà i que es carreguin també a la mare, o potser sí, no ho sé, però sempre hi torna a haver aquesta cosa cíclica del vessament de sang. No sé si he respost a la pregunta que... Sí, i tant. Per mi perquè he sí. entrat així, que ja estàveu començats i no sé massa... Molt bé. Bones, gràcies per tanta gent, que bé. Hi ha un tema que també iniciàvem al començament, que és sobre la dona, com és vista la dona dins l'obra. Perquè per una banda hi ha un diàleg amb Orestes sobre la dona, què és una dona, com actua una dona, però en realitat el dibuix del personatge és una dona forta i enèrgica. I bé, l'altra pregunta seria, es pot matar amb paraules? Home, és indubtable que l'Electra és una bèstia parda. Vull dir que és una dona molt i molt forta, però sí que és cert que s'apunta en el text aquesta obsessió que té ella, perquè ella, el fet de ser dona, doncs, la limita per acomplir, evidentment, el crim, sempre està parlant del braç executor, i per això espera que arribi l'home, en aquest cas Orestes, però al final veiem que en realitat l'esperit i el que hi ha dintre potser és més important a l'hora de les accions, vull dir que és ella la que l'arrossega claríssimament. Ell potser és el braç executor, però ella és la força motora que provoca això, claríssimament. I sí, hi ha una sèrie de frases que, bé, suposo que a l'època aquesta cosa del prejudici de la dona, que no podia fer determinades coses, i en canvi, com dius tu, el dibuix que fa finalment del personatge és meravellós, perquè està dibuixant una persona molt forta i molt intel·ligent també. Manipuladora també dèiem. Això és el que anaves a dir. T'he llegit el pensament. Ell diu, manipuladora, en el sentit... Quan ella m'ha dit, és una dona molt manipuladora, i li vaig dir, no, és una dona molt intel·ligent, que sap utilitzar tots els seus recursos, inclòs la seva força sexual, totes les armes que té com a dona, per acomplir el seu objectiu. Jo el que voldria és que el Dafnis, l'Orestes, ens expliqui com veu ell el seu personatge, perquè pot completar aquesta visió de la... Jo, en relació a això de la dona, que hi ha unes frases concretes que a més em van costar molt de trobar, no sé si les he trobat ja, però una és dona, ella diu Electra, no sé què, i jo dic, és dona. Ella dius, hauria... O confons una dona amb un vulgar. No, però primer dius, preferiria no haver mai nascut, no? Li fora molt millor no haver mai nascut. I jo dic, és dona, que dius, val. I em costava un ou perquè després ella havia de dir, ho dius amb un orgull de mascle, en fi, que jo no trobava ni el mascle ni la virilitat per dir-ho ni res, perquè em costava horrors dir això d'aquesta visió, perquè clar, hi arriba un moment que ja no tens, almenys gràcies a Déu, ja no tens la visió que aquest Orestes ha de tenir sobre el que és les dones d'aquell moment i tot plegat. Però ara, sobre la teva pregunta, com veig jo l'Orestes, bueno, jo crec que està bastant ben definit en aquesta funció del Palau i Fabra. O sigui, és un noi de 20 anys d'aquell moment, dic que entenem que no són els 20 anys que tindríem avui, i que
té molt clar el que ha vingut a fer, o sigui, té molt clar quina és la seva fita, quin és l'objectiu que se li ha marcat, per què se l'han educat i endreçat durant tot aquest temps, durant aquests 20 anys, que és per oxir aquestes morts, i arriba un punt, però, en el que ell dubta realment de si bé, quan es troba la seva mare al davant, després de 20 anys de no haver-la vist, doncs dubta de si fer-ho o no. El personatge està molt ben dibuixat. Fins aleshores, és un xaval que, evidentment, clar que té els seus dubtes de com fer-ho, però clar, si no es trobés, diguéssim, una tia tan intel·ligent com aquesta, amb aquest enginy, amb aquesta obsessió, amb tota aquesta força, probablement ell hauria anat molt més de cara a barraca. Conec Electra, hola, què tal? Jo soc Orestes, hola, com estàs? Encantat d'haver-te vist després de 20 anys, anem a fer el que hem de fer, no? Però no, es troba amb aquesta dona, que ella diu que no és manipuladora, però ningú s'ho creu, i que tot plegat bé, entres en un jardí molt més difícil de resoldre, no? Però el camí és clar. Què passa, David, que també t'hi entretens amb la germaneta? M'hi entretenc un rato, sí. Però després m'empenedeixo. I en realitat no és gaire estona l'entreteniment, si t'hi fixes. És allò que dèiem, és que tenia molta por que quedés com un ejaculador precoz el meu personatge, però al final ja ho vam estilitzar tot perquè s'entengui que és una metàfora. Algun dubte? Sobre la metàfora, que això ho ha entès tothom, és el més clar, Palau i Fabra. Van arribant més actors. Bona nit. Jo sobre ells tenia també una pregunta. Avui dia les raons de Clitemnestra no serien vàlides? És a dir, el marit se'n va 10 anys amb el setge, sacrifica una filla i ella queda sola. Si ho traduïm a la nostra societat actual, com ho veuríem això, que un marit se n'anés, estigués 10 anys? Com ho veieu? Bé, bona nit a tothom. Com a nit se'n vagi 10 anys i a sobre et mati la filla, penso que és el motiu principal. No? Bueno, que et mati, segons el mite, segons una part del mite la mata, segons una altra part del mite se l'emporta la deessa de la cacera, no? Però d'alguna manera és un home que ella, el Clitemnestra, també va ser una dona que va estar casada una mica per obligació amb ell, vull dir que ja no era una dona que hagués escollit el seu marit, vull dir que ja li varen triar i a sobre el marit li ha fet un engany que penso que és el pitjor que et poden fer, que és matar un fill, vull dir, aleshores, o emportar-se'n el fill amb un engany, amb la qual jo penso que per part de la Clitemnestra queda totalment justificat el que ella creu que ha fet, és el que havia de fer en el seu moment. I el fet que torni Agamèmnon després de tants anys de ser fora, penso que ella ha tingut temps de buscar-se un aliat perfecte per complir el que vol complir, que és, en aquest cas és l'Egist, i després agafar l'odi totalment d'Electra, que Electra, doncs, sabeu, estava boja pel seu pare, aleshores, evidentment, queda totalment reflectat aquest odi latent entre la mare i filla, després d'haver comès aquest assassinat, però que en cap moment Clitemnestra pensa que hagi estat un assassinat. Ha fet el que havia de fer, és justícia i penso que... Ara a mi em toca dir una cosa, que hi ha una versió del mite que diu que Electra es va endur el seu germà Orestes, que era molt petitó, fora del país, perquè si no ell se'ls carregava. Perquè l'oracle deia que Orestes vindria i la mataria. Vull dir que la por d'Electra també era que aquesta senyora que s'ha casat amb una... Com la defenso? Aquí cadascú té la seva raó aquí. Que es casa amb un altre home i que traeix el meu pare... Sí. Doncs van estar a punt de matar Orestes i el vaig agafar, el vaig salvar, el vaig dur fora i clar, porto 20 anys esperant un nen que s'ha fet gran. Que clar, que no tinc ni idea de quin aspecte té. Un aspecte estupendo. Què passa? El poder reclama poder sempre, això queda clar. Perdó, estem buscant una cosa per vantar-me. No, és que m'estava... Digue'm. No, tot això que diem, el tall d'anècdota està bé, el que passa és que efectivament els mites sempre van una mica més enllà d'aquest
primer nivell d'aparença. No és un problema de famílies, no és una baralla entre famílies, no és un pare que ha matat a la seva filla i una muller que mata a l'espòs. Aquí el que hi ha al darrere és precisament el gran tema de la construcció de la democràcia i quin és el rol que finalment ha de tenir l'Estat i quin és el rol que han de tenir els individus. Aquest és el gran debat que es dona a la Grècia del segle V i en el fons la tragèdia sempre planteja això. El que passa és que ho planteja d'una manera laberíntica i els propis personatges i de fet els propis espectadors que són increpats davant d'aquestes qüestions tan punyents i tan centrals, el que s'han de plantejar, i tornem una mica a l'origen, és a dir, què és just, què és la justícia, on està la justicitat en aquests plantejaments tan extrems. Però, en definitiva, aquests figurons, aquests personatges tan gegantins, són l'expressió d'una societat complexa en la que hi havia uns rols més o menys perfectament determinats, però que aquests rols estaven alhora qüestionats. I per tant, la societat atenenca del segle V el que plantejava era precisament quin paper i fins a on l'Estat havia d'arribar. Això es veu molt bé en l'Antígona, on una nena de 15-16 anys es revolta contra l'home més poderós, que és el seu oncle, i del qual depèn del tot, i tots tenim la tentació, jo el primer, de veure l'Electra com una heroïna que s'enfronta amb el poder i en canvi tendim a oblidar que en el fons Creont també està plantejant unes qüestions que són capitals perquè ella ha de garantir l'ordre de la ciutat, l'ordre de la polis i per tant ha de garantir l'equilibri i la continuïtat d'aquella societat. I en canvi, si ell és un home que mira endavant, Antígona és una dona que mira endarrere i aquí es planteja, diguem-ne, aquesta cosa que sembla que no té solució i aquí està la gràcia del tema. Jo, en la qüestió de l'Orestes i de Clitemnestra i de l'Electra, em sembla que Palau ha sigut molt valent plantejant un model d'Orestes que no correspon a cap dels models clàssics. És a dir, hi ha un Orestes a Èsquil, hi ha un Orestes diferent a Sòfocles, hi ha un Orestes diferent a Eurípides. I l'Orestes de Palau i Fabra no correspon exactament a cap d'aquests tres. Ell fa una composició nova que lliga molt bé precisament amb el que volia dir i dibuixant precisament una dona forta, que seria més una dona del segle XX que no una dona del segle V, per descomptat. Pregunteu, vosaltres, que això és... Em sembla que hi ha un micro per... Sí. Perquè així es queda gravat. Depèn del que digui, li demanaran comptes després. Quan estàvem amb el grup que hem vingut llegint l'obra i comentant-la, una mica estàvem preguntant-nos el per què, per quin motiu Palau no havia introduït en aquesta obra l'altra germana, és a dir, la germana, ara no recordo el nom, la germana d'Electra i Orestes, que està en una posició més acomodatícia, diguéssim, respecte de Clitemnestra i d'Egist. Teniu alguna idea del per què Palau va ometre aquest personatge? Jo vaig fer l'Electra, el mite clàssic, el grec, fa 13 anys, i sortia la germana, la Crisòtemis, dic bé el nom, oi? I efectivament és un personatge que sempre és com un secundari, però és l'única germana que d'alguna manera va acceptar que hi hagués aquest usurpador del poder i més acomodatícia, com dius tu. Jo no sé per què Palau aquí no la treu, jo suposo que ell es centra en Orestes i Electra. Bé, l'explicació jo diria que és bastant clara. Aquest personatge de la germana apareix només en la versió de Sòfocles. I aquí hi ha un debat, que és un debat molt interessant, en el qual ara no entrarem, i és si primer va ser escrita l'Electra d'Eurípides o l'Electra de Sòfocles. Sòfocles era molt més gran que Eurípides i el que passa que va morir molt després. Jo soc de l'opinió que primer va ser l'Electra d'Eurípides
i que Sòfocles va escriure la seva Electra una mica com a resposta a la d'Eurípides. Dit molt ràpidament, en el fons Eurípides el que explicava és que tots els personatges actuen per pur egoisme personal. La societat atenenca havia canviat molt i el que ell els estava dient és que eren tots uns cínics, uns mentiders i que cadascú anava a la seva bola i que la guerra aquella que ja portava gairebé 30 anys havia acabat o estava a punt d'acabar com estava a punt d'acabar molt malament pels atenencs precisament per l'egoisme de tots els ciutadans. I això és el que diu Eurípides. I Sòfocles el contesta un any i mig després, contesta amb la seva Electra dient que això no, que encara hi ha valors que estan per sobre de les qüestions personals. El que passa que aquest personatge de la germana, en el fons, no és res més que una versió de la Ismena, que és la que apareix en l'Antígona. I de fet, aquest Sòfocles ja una mica gran, bueno, una mica no, molt gran, hauria de tenir 90 anys i en aquell moment doncs, eren molts anys, jo crec que va imitar-se ell mateix i per això va fer aparèixer la germana amb aquest punt, diguem-ne, més, però és una versió de la Ismena de l'Antígona. I a mi em fa l'efecte que Palau va voler reduir-ho al que era realment essencial i tota l'obra és molt esquemàtica, ho dic en el sentit, no ho dic en un sentit pejoratiu, o sigui, però tot està molt concentrat i per tant tot allò que fos sobrer o que fos un afegitó no li calia. A mi em sembla que aquesta és la raó. Acaba d'arribar l'Arínia, que jo crec que li hem de donar la paraula, no? Jo volia fer una pregunta al Jordi Coca en relació a part de tots els temes que ja heu esmentat, fins a quin punt podria ser aquesta obra, diguem-ne, una mena de relat autobiogràfic del Palau? És a dir, fins a quin punt, per exemple, el Palau no podria voler-se retratar en aquest Orestes, un Orestes que ha estat a l'exili i que torna justament per venjar un país, en el cas del Palau seria venjar un país que ha estat usurpat per un poder a través de la violència. Podria haver-hi, el Jordi Coca, que ha estudiat també el Teatre del Palau, podria haver alguna raó, alguna cosa així? Sí, Joan Tarrida ha editat les obres completes de Palau i Fabra i m'ha editat el meu estudi sobre Palau. Si fa aquesta pregunta d'una manera retòrica perquè ell sap les respostes de sobre, però està bé plantejar-la perquè probablement no tothom la té clara. Jo crec que sí. És a dir, Palau efectivament es retrata com aquest Orestes que està a l'exili i creu l'any 58, quan ja d'alguna manera s'està plantejant la necessitat de tornar, ell torna l'any 61, s'està plantejant quina mena de relació ha de tenir amb les persones que s'han quedat a l'interior del país i que han estat més o menys organitzant una resistència interior. I Palau alhora és conscient que hi ha unes diferències ideològiques molt grans entre la diversitat també ideològica de l'exili i la diversitat ideològica de dintre, però que tanmateix estan molt allunyades. Però més enllà de la qüestió ideològica, jo crec que Palau planteja una qüestió de tipus moral. És a dir, ell, abans de marxar l'any 45, va escriure un article absolutament demolidor que acusava a la resistència interior de col·laboracionistes amb el franquisme i 13 anys després el que es planteja amb aquesta obra és efectivament si ell com Orestes ha de tornar i ha de fer les paus o ha de relacionar-se d'una manera o altra amb aquest exili interior o amb aquesta resistència interior que ell havia blasmat feia una dècada. I ho troba necessari, imprescindible, però alhora és una transgressió tan gran, li sembla que és una cosa tan difícil de fer que l'equipara a l'incest. És a dir, és una cosa contra natura. I precisament per això planteja aquesta relació incestuosa entre els dos germans, que com sempre a les tragèdies no saps
del tot si en són mig conscients o en són inconscients o quin moment comencen a ser-ne conscients o si sospiten alguna cosa. El cas és que es produeix aquesta relació, diguem-ne, incestuosa. Per tant, sí que és veritat que hi ha en aquesta obra aquesta, diguem-ne, en fi, aquesta pàtima o aquest reflex personal, biogràfic de Palau, i alhora també hi ha el fet que ell amb aquesta obra acaba de trobar la fórmula, potser no perfecta, però la fórmula que ell estava buscant durant tants anys de fer una tragèdia poètica, que fos una tragèdia perfectament assimilable a les tragèdies clàssiques, en el sentit que el que explica no són drames molt grossos, sinó uns problemes col·lectius. I aquesta era la qüestió, diguem-ne, central que a Palau li preocupava, és a dir, fer un teatre que no fos ni psicològic, ni fos realista, ni fos un teatre enganyós en el sentit d'organitzar-se amb una trama més o menys artificiosa i més o menys interessant per l'espectador, i per això ja comença, primer, plantejant-la a través d'un mite i després, per deixar-ho encara més clar, com deia la Maria al principi, amb un pròleg que ens recorda el mite amb tot el detall i, per tant, l'espectador ja sap què passa. Nosaltres, en el muntatge, a més, a sobre, diguem-ne, anunciem i ensenyem la mort o el crim o el magnicidi, diguem-ho com vulguem, d'Agís i de Clitemnestra abans que succeeixi, una mica en aquesta línia. Però sí que és veritat que hi ha aquesta cosa, diguem-ne, biogràfica o personal en Palau. El que passa que a l'hora de fer el muntatge a nosaltres ens ha semblat que si la tancàvem amb aquesta qüestió podíem fer una lectura que l'empetitia i que l'obra tenia la possibilitat de ser llegida d'una manera més àmplia amb aquesta, diguem-ne, voluntat d'explicar que el nostre segle XX, el meravellós segle XX que ens creiem haver viscut, ha estat un segle absolutament horrorós, plegat de guerres, amb 2 guerres mundials, amb més de 100 milions de persones mortes inútilment i quantitat ingent de guerres grans, petites i mitjanes que han passat desapercebudes. I aquesta és una qüestió que està latent a l'obra, és el que dèiem abans, de la violència, etc. I per això hem obviat una mica aquest plantejament personal i biogràfic de Palau per oferir una visió més oberta. No sé si he contestat. Una altra pregunta. Primer de tot, moltes gràcies per aquest espectacle. Sí? Se sent? Sí, soc jo, Mònica, que no hi sento. Moltes gràcies per aquest espectacle preciós, des del punt de vista estètic també, que és una cosa que voldria remarcar, tots els gestos i els colors, el buit que ara s'omple, ara es deixa buit, no? I totes les idees que heu sapigut ressaltar amb la direcció i amb l'actuació, doncs m'agradaria preguntar-li al Jordi de quina manera ha fet la dramatúrgia del text del Palau i també m'agradaria preguntar-los als actors que vulguin contestar el treball que han tingut, no sé, les alegries i les penes, amb el text que els hi ha tocat fer. Que podríem potser començar per l'Erínia, que encara no ha parlat, i després qui vulgui dir alguna cosa. Bé, jo això de la dramatúrgia ho contestaré ràpid perquè trobo que és molt interessant que els actors expliquin el procés que s'ha anat seguint, però bàsicament la dramatúrgia el que ha intentat és solventar alguns problemes que l'obra tenia, ens semblava a nosaltres, des del punt de vista que la volíem llegir. Si s'hagués volgut llegir des d'un altre punt de vista no calia tocar res, però de la manera que nosaltres ho volíem fer, calia, en primer lloc, evitar els 3 monòlegs que hi ha al començament de l'obra, perquè hi ha el pròleg, que de fet és un monòleg, després hi ha el monòleg d'ella i després hi ha el monòleg d'ell. I ens semblava que començar amb 3 monòlegs seguits era realment molt dur per l'espectador
ja comencem d'una manera molt dura, però no tant com havent fet 3 monòlegs. Per tant, convertim el primer monòleg, que és el pròleg, amb aquesta evocació d'aquestes parets que parlen, d'aquesta memòria que té aquest casalot, les pedres estan impregnades, diguem-ne, del passat i del present i del que passarà després, i amb això resolíem ja el problema d'un dels monòlegs. I l'altre el traslladem, el monòleg d'ell, el traslladem a un lloc, després de l'escena d'amor, que ens semblava que era el lloc adient per fer aquesta reflexió abans de l'acció, abans d'actuar i de matar-los. I després, com també ha dit abans la Maria, hem fet aquest lleuger moviment de la intervenció de l'Erínia, que d'estar a la penúltima escena l'hem passat a l'última perquè ens semblava que tancava més. Bàsicament, aquestes serien les línies de força de la dramatúrgia. Hi hauria encara potser una altra cosa, i amb això ja enllaço el que hagin de dir els actors, que hi ha hagut des del primer moment la voluntat d'aproximar aquests personatges a la platea. Palau i Fabra sempre parla, quan fa teoria sobre teatre, que els herois són uns personatges perfectament conscients dels seus actes. Per tant, si són conscients, són responsables. I això nosaltres ho hem volgut remarcar, afegint-hi que si són conscients i són responsables, també tenen emocions, sentiments, i per tant, d'una manera o altra, viuen aquests problemes que es plantegen a l'obra a través també dels sentiments i no només a través de la raó. I per tant, volíem fer aquests personatges molt propers als espectadors. I a partir d'aquí vam començar a treballar i jo ara preferiria que fossin els actors els que expliquin com ha anat aquest procés. Bé, bona nit, perdoneu perquè m'embruteixen molt i m'ho he de treure per fer una bona cara, diguéssim, o normal. Bé, gràcies. Bé, aquesta línia té un parlament molt breu i té una presència al llarg de l'obra, a vegades físicament jo i a vegades en pantalla. I, clar, quan es diuen poques coses és una mica difícil. Sabem que les erínies són fúries, que el que volen és venjança, etc. Però amb en Jordi sempre ens va semblar que aquesta erínia, és evident que sí, està aquí present i en la primera escena que és en silenci i que l'Electra no diu res, jo estic aquí i me la miro, en certa manera, volent dir a veure què faràs. Vull dir que, en fi, hi ha una cosa per fer, una cosa que realment l'oracle diu s'ha de fer això, per tant, no ens en podem escapar. Però una mica pel text que diu l'Erínia, o almenys per alguns versos, jo diria que, en fi, contempla i veu i pensa que realment s'ha de fer el que està previst fer, però que no n'està, o potser no és tan furiosa, o potser no n'està tan contenta. Pensa que, en fi, que vessar sang és una cosa terrible. Ella mateixa diu quan les venes són rius endreçats i harmoniosos, i en canvi quan es vessa la sang això és un desastre. Mireu què ha passat, en fi, marxeu i en fi ja s'ha complert el que s'havia de complir, però fora, perquè això no porta enlloc. Una mica jo diria que l'Erínia es fa aquest plantejament, aquesta Erínia del Palau i Fabra. Responent una mica al que has dit de les penes i alegries, home, jo crec que com a la vida, les penes i les alegries a vegades van juntes, o és com dues cares d'una mateixa moneda. I aquí el gran repte, que ho he dit molt a les entrevistes i que ho repeteixo perquè penso, el gran repte, i potser espero que sigui la gran virtut de la nostra interpretació, és que estem aixecant poesia. Estem parlant amb un llenguatge molt sublimat, molt poètic, molt elevat, molt bonic, en vers, i que hem fet un treball molt depurat del dir molt bé, del dir sense presses, però al mateix temps com a actriu, com a actors, tenim la responsabilitat de fer-ho carn i ossos, això, i que passi pels sedars de les emocions i dels sentiments
i que sigui viu. I ajuntar aquestes dues coses ha sigut la pena i l'alegria. Però ha sigut molt bonic. I després això que s'ha apuntat també del tema del gest i de la posada en escena d'aquest treball, també s'ha fet molt depurat amb la posada en escena, amb la direcció, amb el gest. I me'n recordo quan em va proposar de fer aquest monòleg silenciós que tinc al principi, que els primers dies que l'assajàvem jo li deia, em van dir que durava 3 minuts i mig, quasi 4, vaig dir, Déu meu, però vols dir que això s'aguanta? I després resulta que tothom està parlant d'aquest monòleg silenciós i que explica moltes coses, d'aquest desesper de l'Electra i d'aquest veure aquest personatge per un forat, i és molt bonic la relació. O sigui, com podem dir moltes coses sense parlar, també, no? I aquestes mirades que tenim amb la Carme a escena. Jo sé perfectament el que estic fent, o sigui, el viatge mental que està fent, la maleta de l'exili, tot té una simbologia. La cadira que poso és la cadira que espero que sigui per l'Orestes i que porto 20 anys posant i que algú me l'ha mogut. Algú m'ha mogut els mobles, no? I és la paciència, que ell també parla de paciència i impaciència, de portar 20 anys col·locant aquelles coses i esperant aquest retorn. I això és bonic, jo crec, és un repte per un actor. No sé si he respost o... Totalment, no tinc gaire a afegir. Quan fas una funció en vers, l'apassionant i el més dificultós també és entrar dintre de l'artifici del vers. No quedar-te només amb aquells versos i amb aquelles poesies que estàs dient per fer-les maques i dir-les bé i prou, sinó omplir de vivències i d'emocions i de recorreguts emocionals, diguéssim, tots aquests versos, que a més ja porten les seves pròpies metàfores, les seves pròpies dificultats. Has d'entrar dintre d'un codi que fuig del quotidià. La gent no anem dient versos per la boca quan estem sopant, en general. El Jordi potser sí, però els mortals no. I aleshores també és l'apassionant, o sigui, ficar-te dintre d'aquest artifici i navegar allà dintre i no arribar a un naufragi, diguem-ne, vull dir, arribar a bon port. Però és la dificultat. Clar, les penes no te les explicarem, perquè, escolti, no podem explicar-ho tot. Però, vaja, això també és lo divertit, de dir com desxifrar aquests versos, quins camins ens fèiem entre els tres per dir, i aquí què collons està dient exactament? O sigui, realment, de què parlem? Com ens connectem un tema amb un altre? Perquè, clar, a vegades llegint el vers i prou no t'hi porta el sentit comú. Vull dir, has de buscar més enllà. I quan ho tens, doncs, gaudir-ne, perquè també el vers t'ajuda a moltes altres coses, o sigui, a fluir d'una altra manera. És molt divertit, jo ho trobo molt divertit, com a actor, ficar-te a fer aquest tipus de treball. Recordant que jo em vaig obrir la cella el segon dia d'assajos. Què té a veure això? Una de les penes. Però després tot l'altre ha sigut alegries. Mira, vaig marcada, l'Electra porta una marca aquí, l'Electra m'ha deixat una marca. Però no és culpa nostra. Des d'un punt de vista més anecdòtic, jo crec que tot el procés ha sigut molt tranquil. Hem treballat gairebé 8 setmanes seguides, moltes hores cada dia, 5-6 hores cada dia. No hi ha hagut cap daltabaix, no hi ha hagut cap problema i hem anat resolent les dificultats a mesura que les hem anat trobant. De fet, quan tens el repte de muntar una obra, de posar-la dreta, això t'obliga a fer una lectura diferent de la que has fet abans. Jo aquesta obra me la coneixia molt, l'havia treballada, havia escrit sobre ella, però en el moment en què dius ara això ho haig de posar dret, i per tant deixa de ser literatura per passar a ser vida, encara que sigui una vida de ficció, però vida, aleshores se't plantegen tota una sèrie de problemes perquè has de trobar el lligam profund d'unes frases que van més enllà de l'aparença primera que té com a literatura. I coses d'aquestes te'n vas trobant sempre. I de fet, jo crec que el procés d'assajar una obra és això, és a dir, el trobar la lectura que permet que allò deixi de ser literatura per passar a ser teatre, que és una altra cosa. El propi Palau, quan parla d'això, ho explica molt clarament i diu que Plató, que ell també el pinta com un
un tràgic també, com un dramaturg, en el fons acaba dient no ho és perquè els seus personatges, els seus mites, el que ens explica, no tenen mai la carn suficient que té qualsevol de les altres figures que apareixen en els grans tràgics. No? I aquesta és la dificultat de fer un muntatge, o sigui, agafar una cosa que és literatura i que deixi de ser literatura per passar a ser vida. I jo crec que d'una manera o altra ho hem aconseguit i amb silencis, perquè en teatre per mi els silencis són molt importants. Això n'hem parlat molt i és evident que de vegades poden ser fins i tot excessives, no? Les pauses aquestes tan llargues, però si són plenes de sentit, si volen dir alguna cosa, si generen expectatives, jo crec que poden acabar dient més que moltes altres paraules acumulades. No? És el cas, per exemple, de la primera escena també en la que apareixen la Clitemnestra i la Gis, que també són uns personatges que se'ls ha descrit com que viuen atemorits, que tenen por, etc. I els fem aparèixer amb això que jo l'anomeno el riu de la vida, d'aquesta modernitat, la ciutat, el soroll, i ells viuen atemorits en un món reclòs mentre la vida va passant per davant d'ells sense ni assabentar-se. No? I tampoc ens sembla no assabentar-se que el que tot això prepara, encara que ho veuen, és precisament la seva mort. I ells entren, i també és una escena que dura bastant més del que sembla. Estem passant dels 3 minuts l'escena que ells no parlen. I en canvi a mi em sembla que també és una escena que diu coses, no? Quimet? Sí, home, amb tu ja se sap, sempre els silencis. No és la primera vegada. Bé, en el cas de la Gist i amb la de Clitemnestra igual, no és que hi hagi molt de text per ajudar-te a definir el personatge. Aquesta és una de les dificultats que tenia. No? Clar, tenim 12 rèpliques, o sigui, res, amb 12 petites frases has de demostrar què és, aquí està una miqueta la feina que s'ha fet parlant sobre el treball de l'actor i que d'alguna manera això més o menys funciona, diguem-ne, com hem fet com 3 o 4 esquemes diferents, han sortit 3 o 4 esquemes de personatges diferents. I que jo una miqueta faria un paral·lelisme amb aquell tipus de dibuix de retrat que primer comences a fer-ho a llapis, a traç gruixut, i a mesura que vas trobant la forma vas aprimant i finalment ja ho passes a tinta. I ja es queda, no? Però el que sí és veritat és que hem tingut que fer 3 o 4 esquemes perquè, esclar, amb tan poca frase dona una personalitat, diguem-ne, que atravessi per aquí, se'n vagi allà i et doni una definició de qui és aquesta persona, no? I realment és això. Llavors, vull dir, hi ha uns silencis que al Jordi li agrada posar, diguem-ne, en què, sense dir res, tu ja intueixis, més o menys, cap on va el personatge. I aquest treball és interessant, és un treball de construcció molt guapo, molt bé, perquè per una banda tens text, però per l'altra banda, a nivell corporal, també has de demostrar, o sigui, també has d'ensenyar coses que la literatura no diu. Que el Quimet és un gran actor còmic i quan ja no podíem més ens feia un número còmic movent les cames d'una manera o fent veure que queia i no sé què, i això ha estat realment un... Sí, és el que és. Jo no sé per què em vols a les teves obres sabent que sóc còmic i em fots fer aquests papers, home. Perquè els fas molt bé. Per cert, és la primera vegada en 53 anys que em moro a l'escenari. Què vols que digui? Que em maten juntament amb tu. Que em maten després de tu. Sí, realment és una escena que quan la llegeixes la primera vegada dius doncs és curteta, està bé, passa de seguida i penses ja és un plisplàs i ja està. No? I quan t'ho has de posar a la boca doncs ha costat lo seu. No ha estat gens fàcil. També entres al cap de 45 minuts que hi ha dos personatges a escena, per tant has d'estar aguantant l'escena que ells t'han deixat i això doncs costa lo seu. Estem allà dintre fent, si ens veiéssiu, no estem aturats, no? Estem allà fent una mica de gimnàs per estar vius i estar amb tota aquesta por, tot aquest tancament, tota aquesta vida interior que porten aquests personatges i ensenyar-la això amb aquests 2 minuts de silencis
que no són fàcils, però que han d'estar plens i que esperem que hagin arribat. Bé, sembla que s'ha anat fent tard. Jo recomanaria que, si tenen una mica de temps i no ho han pogut fer encara, llegissin els textos del programa, que són interessantíssims, tots, el del Jordi Coca, el de la Montserrat Jofresa i els de Josep Palau i Fabra, i especialment el Diable de la Llengua. No se'l perdin perquè, a part, és molt divertit i interessant. I bé, dir als actors i actrius que el primer que he dit és que agraïa molt aquest text tan preciós de Josep Palau i Fabra, que l'hagin transmès d'aquesta manera tan fabulosa, no solament el text, sinó també aquesta dificultat dels personatges que tenen poc text, té molt de valor i ho vaig gaudir molt. Moltes gràcies.